per buscar-nos al mapa d'Europa i trobar-nos-hi. Ara és el moment de que recaptem els nostres impostos. Àngel Colom, gràcies per haver nascut en aquella masia de Pruit, un dia important per Catalunya. Us demano que confieu en l'Artur Mas. En Mas i jo som diferents, és clar, però compartim plenament el mateix projecte, el mateix somni, el mateix ideal, que Catalunya arribi més lluny que mai. Hem hagut de córrer molt perquè hem fet el camí que molts països han fet en 200 anys en 25 o 30. I això és un gran laboratori. Clar, nosaltres només en 30 anys tenim un canvi brutal, des d'haver d'explicar el que són unes eleccions i què significa votar, fins a tenir una confrontació política al nivell de la dels Estats Units. A por el pleno empleo, trabajo para todos. Por eso yo me atrevo a pedir, mujer, vótanos, hombre, vótanos, que me votéis, leche. Tinguin la seguretat que no defraudarem la seva confiança. Moltes gràcies.